Avui anem a conèixer en Josep de la mel abella reina. Bon dia, benvinguts. Soc Josep Simón, soc productor de Palou i el meu producte és la mel. Les abelles són molt importants pel tema de pol·linització, dels arbres fruiters, de les plantes, de les llavors. Llavors els fruits, molts fruits, si no es pol·linitzen no s'obtindrien. Llavors és important, és un bioindicador de l'ecosistema i bueno, hem de conservar-les. Això és la cria i això és la mel. Estan totes aquí menjant dintre, que els hem tirat fum. Mira la reina, veus la reina? La reina, mira-la. Aquesta és més grossa. Aquesta zona d'aquí està posant ou. Uita, que maca que és. Aquesta és jove, aquesta és d'aquest any. Aquesta està seleccionada. Això és mel, no? Veus, aquesta reina està més avançada. Té ja les celdes dels ous de les abelles tancades. Tot ple de farigola, romaní, plantes aromàtiques, que les nostres abelles van aquí a agafar el nèctar. És una mel de qualitat i que sabem que és produïda a quilòmetre zero, de proximitat, és un privilegi tindre això aquí a prop.